Montmeló està a punt d'abatir-se. Ho heu sentit bé, tot i que sembli una contradicció perquè xerram d'un dels traçats enciclopèdics de l'automoció esportiva. Però sí, avui el circuit català batega un ritme inèdit. El moviment a l'asfalt és familiar, però aquí ja introduïm el primer factor de novetat. Aquesta superfície haurà de cedir part del protagonisme. La terra també vol dir la seva. El matrimoni serà perfecte. La fusió total i la diversió garantida. Estau dins el Barcelona RX, la primera prova del Mundial de Rallycross que celebra Espanya. Fa unes setmanes vos presentàrem aquesta modalitat que combina dos espais que han descobert que es poden complementar. Els ral·lis, amb muntures impressionants però que roden en solitari, i les proves de terra, on el rival no és el crono, sinó una altra ànima que vagi al casc vol la teva derrota. Enguany es disputa la segona edició del seu Mundial i la ciutat com tal ha estat aturada obligatòria. Al revolt de l'estadi es va establir una pista híbrida en què gris i argila succeïren sense descans. Estau veient bèsties de potències que ronden els 600 cavalls, dignes del World Rally Car. No faltaren el Citroën DS3, Volkswagen Polo, Peugeots 208 o Audis U per a lluitar roda contra roda durant dues jornades apassionants. El jove suec, Timmy Hansen, un dels talents emergents de l'automobilisme, semblava que regnaria al llarg del cap de setmana. Per al dia decisiu, el seu Peugeot va trobar-se amb la figura més mediàtica i exitosa del rallycross, el primer campió i aspirant a revalidar la corona, Peter Solberg, amb Citroën. El seu palmarès figura un Mundial de Ral·lis, aconseguit fa 12 anys, i ara és el perfecte ambaixador d'un esport que molts dels 25.000 assistents a Montmeló descobriren per primera vegada. Una especialitat que corregeix una de les mancances que, per lògica, tenen els ral·lis, l'emoció dels avançaments per introduir duels entre 5 o 6 ferotges exemples d'ambició triomfal. Aquí vos hem mostrat una alternativa que es va organitzant, que no suposa despeses tan altes com les del Mundial de Ral·lis i que pot presumir d'una incertesa a l'hora de saber el guanyador que el seu pare no té. Al rallycross no hi ha un oller que es passegi. Turquia, Itàlia i Argentina són les tres cites que tancaran l'edició 2015 del Mundial de Rallycross, un nom que ja no és cap anècdota, sinó un invent que ha fet Diana. Tant de bo qualque dia puguem tenir un certamen així a les nostres illes. Vos ho imagineu?